Quan vostè vulgui, senyor. Moltes gràcies, senyor president. Ràpidament, li diem a la senyora Quiñonero i a la gent de Podemos que anem a votar-los a favor d'aquesta proposta. Estem d'acord en aquesta proposta perquè va en línia en consonància del govern i de tots els partits del Botànic. La primera proposta que he presentat és la del Fòrum de la Cultura Valenciana, que està bastant en consonància amb el que és el Pla Estratègic Cultural 2016-2020 i que realment, si es fa bé, pot significar un avanç important per a la cultura valenciana, i nosaltres creiem que hauria de participar tot el sector a través de la Mesa Cultural Valenciana, que per això la tenim, i amb participació d'altres institucions, com pugui ser el Consell Valencià de Cultura. Estem d'acord amb vostè amb el diagnòstic d'arxius i biblioteques, és un fet molt important de la nostra societat. Les biblioteques han tingut molta importància des de la il·lustració, i encara que va canviant la tecnologia, doncs, el que n'hi ha que fer és adaptar-se, no? I la importància en què està ahí. I bàsicament estem d'acord també en continuar donant suport a les escoles de música. Este govern, a nivell general, ha sigut segurament el que més suport ha donat a la música. Ha multiplicat per 4 les ajudes a la música per concurrència competitiva i està pressupostant 5 milions d'euros a les escoles de música de tot el país, que és una xifra que anteriorment amb el Partit Popular era pràcticament testimonial. I per això volem continuar en esta línia. És per això, bàsicament, que anem a votar-li a favor aquestes propostes i li agraïm que hagi parlat de cultura i les hagi presentat. Moltes gràcies.